Ho estic per algo, sincerament, me pareix més important. Ara, quan anava a pujar, pensava que una de les últimes voltes que vaig estar així era en juny del 2012. I recordo que era un acte del Villarreal que me van dir, bueno, hem baixat a segona divisió, que va ser un desastre, i a Sònia que començar a reflotar-ho d'alguna manera i començar de zero. I recorde que quan vas parlar amb la gent del Villarreal me van dir, mira, nosaltres pensem que el millor és recuperar el que hem estat, perquè si estem al clot és perquè ens hem equivocat. Diguem que nosaltres no hem caigut al clot, però perquè Falcao la tira fora, però hem estat propet. O sigui, hem tingut un moment ahí de dificultat i hem decidit que podíem fer de tot menys no continuar. O sigui, no seguir i estar així e intentar salvar algo o portar endavant algo que per a mi és part de la meva vida i per a jo crec molta gent que està així o ho és o ha estat. I a partir d'ahir, doncs, aquesta és la idea. La idea que vos ha fet vindre així, i volíem dir-ho a la cara i no dir-ho per la ràdio, era primer explicar-vos que esta ràdio, que és la ràdio del poble, sap que ha fet coses que no estan bé, sap que té que fer coses millor, però és conscient que al final han guanyat alguna cosa que és el més difícil, que és que la gent te pregunte què fas, què te passa. Claro, a partir d'ahí, una volta ja tot el món ens va preguntar què feu, què vos passa, i jo vaig dir, bueno, pues, hi ha que intentar tirar avant com siga. I per això estem així. Jo, com vos dia, no sóc molt d'inventar, no? Jo sempre he pensat que si eres espavilau, en què copies el que ho fa bé, te va de puta mare. I jo sempre me fixo un poc al que li va bé, no? I recordava això, no? Lo del Villarreal, que va intentar recuperar lo que eren i lo que s'havien equivocat, solventar-ho. Vale, entonces jo estem parlant, això és una ràdio local. O sigui, nosaltres, esta ràdio no pot competir en les grans ràdios ni les grans emissores i té que ser conscient d'això, però té algo que tots els altres no tenen, no? Que és això, que és la proximitat i que la gent té la capacitat i la facilitat de formar part d'ella. Jo vull que veieu una foto que havia buscat perquè esta és la plaça de Villarreal, este és l'edifici en el que estem ara, i això seria l'antic ajuntament, i això, segons m'han explicat, se feia moltes coses, va ser biblioteca, bueno, això després va desaparèixer tot i és la plaça que primer tenia rei i després va deixar de tindre rei. Pues és aquest costat. I vos dir això, veieu la gent que n'hi ha ahí? Estem en el centre neuràlgic d'aquest poble. O sigui, des de la seva fundació, la plaça Major de Villarreal era el lloc on la gent acudia a enterar-se de lo que passava i sobretot a saber, quan passaven grans coses, per què o que se les explicaren. Pues jo vull més o menys que sigui així. Així venia la gent a pregar-se a treballar i després, quan tenia feina, anaven de matí a treballar i quan acabava la feina venien a les tasques, que tot el que havia així era o tasca o casinos, en els que el que feien era disfrutar de lo que havien guanyat i sobretot el que feien era acudir a fer-se un deuet, una mistela i parlar amb els veïns i parlar amb els coneguts. Per què? Per saber què havia passat. No n'hi havia ràdio, o sigui, existia el bando i poc més. I la manera de comunicar-se i d'entendre i de saber el que passava en Villarreal o d'explicar el que volies explicar era acudir així, realment. Bueno, pues, nosaltres el que volem recuperar és això. O sigui, jo, després de pegar-li moltes voltes, tinc molt clar que l'únic que podem fer així és obrir les portes i que la gent... Perquè, claro, també ens ve molt bé perquè estem en un edifici que és això realment. Nosaltres estem en un edifici que té les portes obertes tots els dies i jo estic en un escenari que tot el món pot utilitzar, tot el món pot vindre així a explicar el que fa, a ballar, a cantar, a contar la seva història. I nosaltres només volem això. Jo crec que esta ràdio té un futur que és que no siga jo el que conté les coses, sinó que siga la gent de Villarreal. O sigui, nosaltres tenim que obrir la porta a tota la gent d'este poble que necessita contar coses. I damunt tenim que obrir la porta i que vinguin a contar-les i que sàpiguen que poden contar-les i que poden vindre a explicar el que necessiten. Associacions de tot tipus, culturals i de més. I aquesta és la idea. Al final, nosaltres tenim la part del futbol que, per sort, mentre el Villarreal funcione, no n'hi ha que ser molt espavilau, que te fiques a roda va bé. Tu te fiques darrere d'ells, ells van com un tir, només el que ells van arrastrant és prou, però necessitem arrastrar a la gent de Villarreal. I ens havíem aïllat un poc. O sigui, jo tinc la sensació que la gent d'este poble el que té que fer és ficar la ràdio del poble i saber les coses que passen. I que la gent d'este poble pugui anar a contar coses perquè tot el món tinga clar on estem, què està passant o quina necessitat té. I això és el que anem a fer. I clar, després de veure que la cosa estava xunga i complicada, vas pensar, vale, necessitem algú. I com vos dic, jo me fixe sempre en els que més o menys fan bé les coses i quan va baixar el Tito Roig va dir, bueno, pues tinc que fitxar gent de nivell. I jo el que he buscat és, crec jo, que claro, un sempre vol que els fills te milloren. Jo no és filla meua, però bueno, l'ha criat, jo diria que en això. I tinc la sort, i tenim la sort tots, de que li va molt bé, de que és
una tia important en això de contar coses, i clar, li va dir, mira, no sóc com per dir-te vine-te'n, però te necessite. I em va dir, vale, pues, si me necessites, vas cap allà, i així està. I vull que pugi Mònica Benament perquè serà la persona que m'ajudarà en això. Bueno, anem a sentar-nos perquè el que ens ha costat portar el sofà, que l'han portat ella i jo, per la misma plaça, que la gent diria, estos dos idiotes on van en un sofà groc a aquestes hores de l'esprà, però bueno, bé, així està, eh? Home, un sofà de la gent de la repera creativa. Me l'ha dit a Javi, i sí que agraïm també que té molt de rotllo vintage sí, com esta ràdio. La història de rotllo de casa, no? La història d'on hem anat les ràdios de totes les abueles, de tota la gent que coneixen gran, o sigui, això tot és ajuda de tot el món. Sí, mos sentem, ja que han portat el sofà. Jo només volia... Diuen que la ràdio s'acaba. Però la ràdio Este vídeo mai tiene que s'apaga. ir antes. Torna amb més força. Torna amb més veus. Naix Vila-real Connecta. Un espai fet des de la nostra ciutat. Per a contar el que importa, I connectar persones. comença una nova etapa a Ràdio Vila-real. Bueno, pues comença una nova etapa. Una cosa que se m'oblidava. Una de les coses que vos puc assegurar, que ens costarà molt, és que sonarà bé. Intentarem. Que no se vos apague just quan va el gol i coses així. Vos conto una anècdota perquè entengueu què d'important és que la ràdio soni bé. Jo estava un dia així i va pujar una persona gran amb dos transistors, un més gran i un més xicotet. I va vindre a buscar-me per preguntar-me que estava fart, que no anava bé la ràdio i que el transistor que tenia, claro, el va canviar i li anava mal. Entonces va vindre en les dos ràdios, me les va ficar i li va dir, no patisques, no en compres més, el problema són vosaltres. Bueno, fill, és que jo tots els dies ja no sabia on anar. Això és una de les coses que tenim que intentar millorar. Anem a intentar-ho. Al final, jo li parlava a Mònica, intentarem ser el més sincers possibles i el més directe, perquè al final és l'única manera que sé de fer ràdio i de fer les coses. I ella crec que dins de la línia en la que jo estic està en la línia igual. La primera qüestió és, i tu per què vens així, si lo bé que estàs fent el futbol per ahí pel món? Ara sí, a contar coses del poble. Bueno, la primera és perquè te vaig dir un dia que sí, fa 16 anys, va fer la setmana passada, i era una xiqueta que començava a la universitat i me va canviar la vida. I sé, sí, anem a provar-ho i a intentar-ho, no? Mon pare deia, si no funciona, que no torne, de veritat, te va dir. I bueno, pues va funcionar, almenys a mi me va funcionar. Me va funcionar tant que me va canviar la vida, reitere. Esta ràdio, en Ausias Marc en aquell moment, que cada volta que passe pense, és que jo he fet així el meu màster de vida. I bueno, ho dic sempre, però no me cansaré de dir-ho, no? Perquè, clar, m'ho has dit just la setmana, que crec que feia 16 anys, i pense, per què no? Primera, no puc dir-te que no. No és pressió, però als meus pares no els puc dir a res que no, i tu pues, estàs en aquesta línia. Per a bé i per a mal, Per a bé i per a mal. Aleshores vaig pensar, no puc, si és que faig tantes coses, i per què no, i per què això no, no? Per què això no, si encara puc? Perquè sí, continuo treballant a Mediapro, per sort, toquem la madera d'este sofà, que serà bona, que està les coses xungues, però evidentment tinc la meva feina, la tele va seguir sent una prioritat, perquè crec que alimentarà també el que li puga, se pot complementar, continuaré fent totes les meves col·laboracions, però tenia que estar per a alçar un projecte que crec que és necessari, i crec que és necessari perquè a mi fa 16 anys me va obrir una oportunitat, va ser el meu màster, i perquè avui en un Instagram que abans no existia se me replenen els missatges de sol·licituds de gent, xiquetes, xiquets, no tan xiquets, no tan xiquetes, però estudiants de la universitat, molts inclús d'altres llocs d'Espanya, no de Castelló. Avui hi ha sí, un parell o tres al mínim, com a mínim, que també em van escriure un dia i me van dir jo vull una oportunitat, què puc fer? Doncs me farta d'anar a la universitat a parlar i a dir que tenen que cridar portes, que tenen que anar a un mitjà de comunicació, que tenen que parlar, posar-se en marxa, aprendre, i clar, necessitàvem aquest espai. Jo vull que, com jo, siga esta casa també una cuna d'aprenentatge, que moltes tinguen l'oportunitat de, d'ací un temps, dir jo també vaig créixer, no? Perquè si jo he fet un mundial o puc tornar a anar a un mundial, és perquè jo vaig començar a esta casa, perquè este és el meu màster de vida. Entonces, este ha de ser el màster de molts futurs periodistes i periodistes. I vull que això siga una ràdio tan fàcil com professionalitzada, no? Vull ficar-li la màxima professionalitat possible des de que a les 12:30 cada matí obrim el micro fins les 2, quan faci falta. Alguns dies no podrem, haurem de fer trampa, gravar coses, ens haureu d'ajudar molt, però vull tornar-li un poc a esta ràdio tot el que m'ha donat a mi, que és tot el que soc. Ui, no n'hi ha més.
Bueno, per començar, nosaltres, esta ràdio té una sintonia, perquè això, ho parlava en Santi Cortells, que és curiós perquè tota la ràdio d'este poble gira al voltant de Sant Pasqual. Jo he acabat pensant que vaig a ficar un quadre Sant Pasqual en la ràdio ja, perquè totes les emissores, una va començar per reconstruir Sant Pasqual, després una altra va anar al bisbe i va dir teniu que mantenir la ràdio, i l'església la va tindre, la COPE, que està per ahí Raúl, era la ràdio Joventut, després Ràdio Popular, i esta ràdio se va inaugurar el dia que més o menys van acabar Sant Pasqual. O sigui que la ràdio va començar per fer el campanar i esta ràdio la van inaugurar el dia de Sant Pasqual que va vindre el rei. O sigui que gira tot al voltant d'això. Nosaltres tenim una sintonia que va fer Rafael Beltrán, que està estreta del Vall de l'Anguila, que és esta, que és, jo crec que coneixeu tot, perquè que són 34 anys ja havia comptabilitzat, no? Que és que seria el separador, no? Sí, el separador que tenim de la ràdio, que sona de habitual. Ara sonarà. Ràdio Vila-real, 92.2, freqüència modulada. Està bé, està molt bé. Claro, pero a mí no podem llevar-lo. me pasa com el Instagram. Jo crec que he sigut més rato en el Instagram estos 3 dies per culpa de Mònica que en la vida. Jo m'he fet més fotos avui que quan me vas casar. Bueno. I és una cosa que Betty, anem aprenent tot, també. Anem a fer... Claro, i m'ha dit Mònica, no, n'hi ha que canviar la música. I l'has canviat. N'hi ha que canviar la música, però n'hi ha que mantenir l'essència de Rafael Beltrán, de don Rafael Beltrán. I entonces volíem que fora una fusió, ¿no? De lo sí, vintage, fusió. una fusió musical, vale. I és esta, a veure què els pareix, va. No sé, parell, no puc sacar. No. Fusió, però jo crec que se pareix una miqueta, no? Algo hem mantingut, no? Vols manejar algo encara quan sona? Vale. És antic, sí. Vale. Això farà que comenci el programa que farà Mònica, que jo estaré amb ella. Tu amb mi. A veure, si n'hi ha una promesa de la que sou tèstics tots. Estaré. Claro, què anem a fer? Bueno, pues anem a fer ràdio, anem a comunicar, anem a contar coses. Si ara mateix, te soc sincera, no tenim sobre la mà ni una escaleta, tenim el que passarà demà, però com la nostra vida, els dos hem après del futbol i de les retransmissions esportives, jo crec que a mi m'ha donat la vida i sa improvisació de la vida, o sigui que dins de la improvisació anem a fer ràdio vostra, la vostra, de veritat, la vostra. No vos sàpiga mal alçar el telèfon, escriuremos per Instagram, no patiu que ara ja mira l'Instagram tots els dies, jo també, a Txelo. Estem oberts a contar històries tots els dies, diferents si és possible, diferents, i que tots tingueu cabuda. Parlar dels temes amb els autèntics protagonistes, també parlarem de política, parlarem de tot, parlarem de música, però jo crec que a les 12:30, per a mi és superimportant que quan fiqueu la ràdio a les 12:30, escolteu una veu o unes veus que vos enganxen. Perquè mireu, la forma de contar-ho és molt important en la vida. És molt important. S'ha trencat davant de mi un jugador el tendó, igual no sabia que era el tendó, i vaig colar una mentira, però hi ha que saber com contar-ho. No anem a dir mentires, però n'hi ha que saber contar-ho. I n'hi ha que convèncer, i n'hi ha que contar-ho, de forma que la gent al final escolten. A mi Javi me va dir un dia, m'ho va dir Javi i Manolo Lama, que són els meus referents. Sí, i jo els compare perquè per mi esteu al mismo nivell, igual de mestres. I els dos me dient, els dos són les úniques persones que veig sempre en un pinganell en la ràdio a l'orella, sempre. Manolo va sempre en la ràdio de cable, tu també ara en els AirPods, tu tens un poc més modernet, però sempre en la ràdio a l'orella. I al final Javi me va dir un dia, és que la ràdio té la capacitat, és l'únic mitjà que té la capacitat de parlar-te a l'orella, de ser íntim. Jo vull parlar-vos a l'orella, pues sí, a l'orella, on siga, al cotxe, estar al vostre costat, que escolteu la ràdio i digueu, jolín, me quede, me mola. No sé, a partir d'ahí, llibertat per tots, anem a fer entre tots això, necessitem la vostra ajuda, per favor. Pues així, nosaltres intentarem que la gent d'este poble tinga una finestra oberta, el que vos dia, anar al bar i dir, fica'm això i vull explicar el que me passa. Claro, això no funciona de balde. Necessitem la col·laboració de la gent perquè tota aquesta gent que no té aquesta capacitat econòmica de contar-ho tinga aquesta porta oberta. Voldria que alguna cosa més? Sí, xarxes socials, per favor. No és fonamental en la vida, jo els dic a l'estudiant, n'hi ha que compaginar-ho tot. A nosaltres ens agrada el cara a cara, però
hem començat de zero, tant de zero que hem fet les xarxes noves. Això costa molt, però va, comencem. I clar, ens vindria bé aquesta espenteta de tots, aquesta difusió que nosaltres després farem des de la ràdio, però ens vindria bé que ens seguireu @Radio Vilareal, no hem posat el guionet perquè no se podia, però Vilareal, és @Radio Vilareal, també la nova pàgina de Facebook, Radio Vilareal, en accent obert en la A, seguiu-nos i, per favor, ajudeu-nos també en aquesta part de la difusió que al principi anem a necessitar. O sigui que un poc de tots, això és el que volia dir. Molt bé, quan va començar a la senyoreta Benavent li he dit, te canviaré doña Mònica Benavent, però no me fa gràcia, seguiràs, te moriràs la senyoreta Benavent. És com en este poble, si naixes Pasqualet, te quedes senyoreta Benavent. Jo m'agradaria que pujara Fernando Peris, que és soci fundador d'esta ràdio, que jo crec que és el que té que explicar el per què estem així realment. Ja no sé ni els anys que són, 34 crec que ha comptat avui. 34 anys d'aguantar una ràdio, la veritat és que no és fàcil, i menys en la situació en la que estem, que avui en dia les ràdios no és, diguem, lo més de l'ordre del dia. Així que, Fernando... Buenas tardes. Agarrant una miqueta el guió que has començat. Sí, efectivament, vam inaugurar els estudis anteriors l'any 92, el que passa és que realment la ràdio és del 89, o sigui que ja són 37 anys. Jo sempre recordaré que n'hi havia una ment preclara que dia que això durarà lo mismo, en castellà, lo mismo que una noche de verano. Bueno, ja fa 37 anys i la noche de verano continua. I continua de tal forma que això que va néixer que realment és una empresa privada, però en una vocació de servei públic. I és com va néixer Ràdio Vilareal, és dir, antes ho dieu vosaltres, Mònica i tu, i efectivament, o sigui, sense cap ànimo de fer-se rics els que van manejar això, però sí de donar al poble, a la ciutat, independentment d'altres emissores d'àmbit nacional, una veu, com el que vosaltres heu dit. Lo principal d'esta emissora és ni més ni menys que donar veu a la ciutadania, que els empresaris, que tots els comerciants se puguen anunciar, que puguen tindre també veu, i que en definitiva no a soles de la ciutat, sinó també del voltant de la província, de la comarca, se senten respaldats. Si a més li afegim el que significa el futbol en Vilareal, en l'endavant, jo crec que tenim el còctel perfecte perquè això funcioni. Si damunt tenim dos personatges com Javi Mata, Mònica Benavent, i col·laboradors també de la casa com Txelo Climent i Montse Muñoz, que diguem d'alguna forma són fills tots de la casa, i a més Víctor Rubio, que també col·labora, jo crec que tenim el còctel perfecte per a determinar que efectivament és la ràdio del poble i pel poble. I dit això, únicament me queda agrair a tot el món l'assistència. La veritat és que heu tingut un munt d'èxit. Felicite a tota la gent que ha vingut, perquè és un símptoma palpable de que això els interessa. I, òbviament, agraïs també a la Fundació Caixa Rural, a la seva presidenta, i al senyor alcalde, president de l'Ajuntament de Vilareal, que també és així present, que recolza en la seva presència i que, en definitiva, a continuació tancarà l'acte o farà el que entenga. I dit això, si han passat 36 anys, 37, tornarem dins de 37 anys, ens tornarem a veure així. Vinga. Bueno, que vagi bé. Bona nit. Bueno, com diem, tinc que dir que una de les coses que, com us dia, en el moment en el que estem, dir què farem, tirem, aguantem, tinc que explicar que sou molts, ha assistat, per exemple, tota la gent que representa l'Ajuntament, els partits polítics, l'alcalde, la gent de la Caixa Rural, molta gent que la veritat que ens heu dit, ei, tireu avant. I jo crec que aquestes coses
jo sempre dic, mon pare està per ahí, que tu quan estàs fotut, la sang és lo que... ¿Sabes? Es més propers son los que te salven. El resto están todos, sí, perfecte, muy bien, hasta luego. Tanquen la porta i tu t'apanyes en lo teu. I tinc que dir que mos han donat compte que n'hi ha molta gent que no mos han dit hasta luego, mos han dit, tireu avant, xavals, e intenteu. I anem a ello, Mònica. Senyor alcalde, podria pujar vostè i tancar l'acte este, i jo crec que ja, si vols dir alguna més... Sí, bueno, que volia... Clar, jo el que volia dir abans de tancar, perquè ja, esa part protocolària ha de ser l'alcalde el que tanque i en seguida... Ara, a mi m'agradaria a sos de tots, ¿vale? Entonces, jo vaig a romper el hielo des del primer dia. Així estem parlant nosaltres i pegant la xapa, no sé el rato que portarem, però bueno, ja podríem haver fet un programa. 20 minuts. Anem 20 minuts, bueno, bé, no? 20 minuts, bé. Puc estar hasta demà, eh? Ho dic perquè... I en este sofà més. No, és una setmana dura de treball, però a mi m'agradaria que foreu vosaltres els que ens enviareu, és a dir, la veu de la ràdio aneu a ser vosaltres. Entonces a mi m'agradaria que ara ja destaparem, inclús si podem obrir la llum del saló, i n'hi haguera alguna que diga, bueno, pues jo també vull dir-los alguna cosa a esta gent. Jo vull dir-vos que m'agradaria, que un debat, no anem a estar tota l'espera, 2 minuts, 3 minuts de participació, perquè el que volem és que això siga de tots. Entonces jo veig que sí, mos hem alegrat molt, perquè Javi, tu i jo estàvem així a menos quart patint, vos ho prometo, jo no l'he vist tan nerviós, jo tenia la boca seca. No, a mi me fiqueu nerviós, claro, elles. Comencen, ja veuràs tu, no hi ha ningú. Avui és un dels dies que més estava... Bueno, pregunta. No, però m'agradaria que en este foro de debat que s'ha creat així, si teniu algo que dir, algo que aportar, no sé, això és molt vostre. Pues hem volgut que siga un acte familiar i en tota la confiança absoluta, sense cap tipus de vergonya. El que tinga algo que afegir, alguna petició, igual que per Instagram ho feu, pues estem a la cara. Mira. I si no ho vaig fer jo, que a mi me costa poc, ho sabeu. Mira, Folgado és dels primers que vaig entrevistar jo quan Folgado era... president de les penyes del futbol. Vull dir, que jo això ho tinc fàcil, No serien les primeres paraules que faries tu en una ràdio? Pot ser que sí, eh? Jo ho tinc fàcil i a més anem a dedicar a això, a ficar-li espenta al tema, un poc de cara, a veure. Héctor, què diu? Què dius? Tu que mos hem aventurat massa o què? Sí, no, és possible. De fet, jo crec que era president de la Penya Sant Groga quan la primera vegada que jo vaig parlar en Ràdio Vila-real, que jo crec que tots tenim la nostra pròpia història en la ràdio. Tot el món ha passat per ahí, sí, mos fem majors. I els meus pinitos van ser ahí. Van ser en la Penya Sant Groga contant els bombos, les pancartes, els viatges a Barcelona, que ara pront espero que repetim aquella gesta, però viatges a Barcelona i tal, i a partir d'ahí els inicis en la ràdio, després ja van vindre altres coses. Bueno, pues pareix que tan mal no... Jo això és el que voldria. Voldria que algú no mos deixaren a soles el primer dia, perquè heu vingut. A veure, jo només volia dir-vos a vosaltres dos que sabeu que personalment jo vos vull un muntó, que tingueu molt d'èxit i donar-vos l'enhorabona per ser tan valents. Si no és que endavant. Però quan dius tan valent, m'acollones. No digues tan valent, no sé. Vos donar una bona anirà perfecte. Però si dius no ser tan valent és com si vaig a eixir al bou. Ja, vamos. Botella, tu creus que fem bé o no? Botella, dime. Tu creus que faig bé de tornar al costat d'este o què? Jo perfectament, perquè n'hi ha moltes anècdotes, per exemple en Javi Mata, que ha sigut molt criticat per alguns. Ja va. Però per això estic jo, per equiparar la balança. I jo sempre he dit que tot el que siga Javi Mata, el poble de Villarreal necessitaria 12 Javi Mates. I alguna Benavent. Exactament, alguna Benavent. No, això li ho vaig dir a la meva dona. Jo dic, en la ràdio en mi treballa una xica que ha vingut ara, una xicola, dic, i arribarà lluny. I efectivament no me vaig enganyar. Pues bé, m'ho diu sempre, la teua filla. Bueno, pues estem així i jo és el que vull, que al final això siga de tots, venga, a ver, Begoña, i que siga nostre i de la província, no? Perquè Begoña ve de Castelló, és una tia que se maneja una barbaritat, no sabeu com, ha fet coses que mai pensàvem que en esta província se podrien fer, i per a mi, que avui estic així, que hoy estés aquí, és un auténtico placer, de verdad, Begoña, gracias. No, gracias a ti por invitarme, a Monse también por invitarme, gracias. Y bueno, desearos, vamos, el mayor éxito del mundo y además sé que con ella vais a triunfar, ¿eh? Claro, vais a triunfar. Vengo de Castellón adrede, pues eso, para ver la presentación y mi más sincera enhorabuena para todos. Pues això és el que volem, saps? Que també
Ucovi, les ames de casa, Ucovi, que ja tenim una fireta este cap de setmana, veritat, Efectivament, i vos esperem a tots, per supost. A tu t'esperem també a la ràdio el divendres. Per supost, aniré. Amèlia, home, pa les ames de casa, pa tots, que jo vull que a les 12:30 al cotxe, a la faena, també vos podeu ficar el pinganillo? Vos fiqueu la ràdio, per favor. Tinc en compte que no fallarem, a les 12:30 a la ràdio. I no res, això és una aposta que heu fet, però ja està, ja heu triomfat. Ara quan veníem me dia una dona, diu, tu que eres la sustituta? Sí, no. Ja. Bueno, pues anem a seguir, millor que mai, millor, igual, com siga. Però jo crec que per tota esta gent al final, que Ferrari, dinos algo. A tu amigo. Buenas tardes a todos. Bien, nada, tengo muchas anécdotas de contar de Javi y de Mónica. De Javi y de Mónica. La mía no la cuentes, no me interrumpas. He cogido Mata antes de casarse en una radio local, hemos corrido por varios campos de España y la vida presenta esta oportunidad y es justo aprovecharla. Yo deseo que todas las personas del pueblo logren apoyaros para que este proyecto que nace hoy tenga un futuro para el bien vuestro y para el bien del pueblo. Perché una radio local è un patrimonio che todos son obligados a conservar. Perché las grandes noticias se leen en todas partes, ma las pequeñas noticias las puedes dar solo una información local. Con esto me mando un abrazo a los dos y saludo a todos los amigos que tengo en la sala. ¿Ves cómo tenías que acabar, Máximo Ferrari? Bueno, pues crec que, senyor alcalde, per favor, li agrairia que poguera tancar l'acte i dir-nos unes paraules que suposa, com a màxima personalitat d'esta ciutat, una ràdio com esta, vamos, que també tenim que dir que des de l'Ajuntament i des de tot heu estat al costat sempre i sempre vos heu mig obligat a dir feu el favor de tirar avant i de no baixar els braços. Bé, en primer lloc, molt bona nit a tots i a totes. Bueno, l'altre dia farà com un mes o una cosa així, estava en Castelló, estàvem en un dia de diputació en una de les cafeteries que estem normalment quan tenim un ratet entre les comissions i normalment s'assentava un home que jo no tenia molt conegut, no?, en una tauleta del costat i se va alçar i me va saludar, me va reconèixer. I me va dir, és que fa temps que volia parlar amb tu i tal, si no t'importa. Total, que vam eixir al carrer d'aquesta cafeteria i me va dir que tenia una documentació original que volia cedir a la ciutat, molt important, i que tenia que veure en una història nostra, del nostre poble, que possiblement no eren molt conscients de la potència, de la importància i del lideratge que aquesta ciutat ha tingut, que este poble ha tingut en matèria de ràdio. I era José María Arquimbau, li ho dia ara a Fernando Peris. Me va deixar un sobre molt gran allí en alcaldia, tinc que guardar-lo un dia d'estos, i ahí n'hi ha documentació original que he compartit en alguna gent d'este poble que apareix en els seus noms, en aquest sobre. Li vaig comentar a Santi Cortés que ho havia dut, va ser en Nadal, i ho vam deixar allí per a dur l'arxiu i analitzar-lo. Ahí apareixia aquesta història que has dit, que a mi me l'havien contada i com a president de la Fundació de Sant Pasqual ho he sentit moltes vegades. És més, també ens ha regalat una família un llibre d'actes original on se firmen actes de les reunions de 1958, 1960, de com se reunien per a aquest projecte que va néixer de Ràdio Sant Pasqual en 1950, en el 52, igual que ha dit Fernando, va néixer antes la ràdio del 92, però el 92 és quan vau presentar oficialment això va passar igual en Sant Pasqual, perquè se va aprofitar que se feia un congrés eucarístic molt potent en Sant Pasqual i per tant va ser en el 52 quan d'alguna manera apareix la documentació allí. En definitiva, allò se va crear per a unir els vilarealencs, com una veu comuna, no?, que generava comunitat. N'hi havia que reconstruir el temple, era un símbol d'unió després d'una guerra civil molt dura, d'enfrontament entre germans, i se va ficar en marxa totes aquelles campanyes d'una peseta pel campanar, que molts que estaran així coneixen, i Vila-real, que també és una qüestió que no se sap molt, va ser el primer poble d'Espanya que va fer una quiniela de futbol.
I això són coses que tenim que ficar en valor i que tenim que ser capaços d'entendre. Dia Màximo, que és patrimoni. Això és un patrimoni que no es pot perdre. Avui és un dia, quan m'anàveu comentant el projecte i anàvem parlant de tot això, que estem d'enhorabona. No naix un projecte, renaix un projecte. Perquè, com has dit, crear de nou moltes vegades, i en la societat actual especialment, és poc intel·ligent. Teniu un bagatge darrere i una història comú. I a partir d'ahí el que n'hi ha que incorporar-li, evidentment, i jo estic segur que l'equip que en aquests moments aneu a ficar en marxa, aneu a ser capaços de ficar en marxa això, aneu a incorporar-li la nova realitat. I la nova Vila-real del segle XXI necessita la ràdio. En un món global, en ruïdo, de forma permanent, arrimar-lo pròxim a través de la veu, que a més genera emocions i que genera, evidentment, com dic, identitat i lligam a un poble, és algo que és necessari. Jo vull ficar en valor també que ha sigut un any molt important per Vila-real en la ràdio. Si ho ha sigut en la història, perquè tenim ràdio des dels anys 50, en aquell projecte que va néixer, és a dir, estem parlant de quasi un segle, no? Ja, quasi de ràdio, i estem ja encarregant un documental prou potent que fica en valor noms i cognoms molt importants, que no els vaig a citar així tots perquè me'n deixaria moltíssims, de la quantitat de gent que s'ha implicat en el projecte de ràdio en Vila-real, de les distintes ràdios. La COPE ha decidit, i vull agrair també així directament al senyor bisbe i per tant a la cadena, quedar-se en Vila-real. També és un patrimoni per a la nostra ciutat. I les demés ràdios, evidentment, que fan una desconnexió així, també presten el seu servici, però tenen la seva funció. Però poquetes tenen una parrilla de 2 hores, 2 hores i mitja, per contar a la gent què li passa al seu poble així. I Pepe Chiva, el director que vau tindre, Fernando, jo el vaig conèixer, recorde que en alguna ocasió dia, i l'altre dia recordant quan m'ha ficat a estudiar tot això fa un temps, no? De la història de la ràdio per fer aquest projecte, dia això que esta ràdio, Ràdio Vila-real, naixia per a Vila-real i per Vila-real. Per a Vila-real i per Vila-real. I vull ficar en valor també a aquests joves empresaris, com un exemple que els demés tenim també que imitar. Crec que és el moment que necessiteu això també. Inversió, recolzament. L'Ajuntament estarà ahí, com estan el resto de mitjans. Els mitjans no són empreses normals, igual que les demés. Tenen una funció constitucional i per llei de servei públic, de reforçament dels valors democràtics i moltes altres qüestions. I estarem ahí. Però també l'empresariat, també la indústria, una ciutat en 1.800 comerços, en quasi 400 indústries, 2.600 empreses, té molta potència. I després Vila-real ja no és una ciutat que només presta serveis del seu propi poble, com ho feia en els anys 50. En els anys 50, quan va néixer, i sa ràdio, així, primera ràdio Sant Pasqual, eren 20.000 habitants. Som 54.000. I a més prestem servicis a l'hospital, els juzgats, o sigui, quantitat d'activitats i la capacitat que la ràdio té, no només d'emitir a través de la freqüència modulada, els podcasts, per tant, molts productes a través de les xarxes socials que te permetixen poder arribar al veí i veïna. Per la nostra part, enhorabona. I sobretot, enhorabona també per en moments difícils que sé que heu passat, que sabem tots que heu passat, heu estat ahí, especialment Txelo, Montse, Víctor, tu, Xavi, aguantant moments molt difícils, estos mesos, i avui naix un nou projecte que és el continuador de lo que van iniciar, i no vull deixar de fer-ho avui així, la família García Candau, Jordi, Gemma, Julián, Diago, el teu soci de Castelló, i tu, vau ser els que vau iniciar aquell projecte en l'any 92, un poquet antes has dit, que està així. I si està així tenim l'obligació de cuidar-lo, entre tots i entre totes. Tenim moltes coses per davant que fer junts i per la meva part tot el recolzament de la institució, evidentment, com m'alegre moltíssim i hem recolzat també, com no podia ser d'una altra manera, al Bisbat, a l'Acord d'On Càritas, per a que també la cadena COPE estiguera així i se quedarà a la nostra ciutat. I tot el que puguem tindre així, evidentment, és bo per a tots i per a totes. Enhorabona i molt d'èxit. Bueno, pues yo creo que ya pueden despedir, ¿no? Sí. Gràcies a tots per vindre. Jo anava a dir viva la ràdio, viva Sant Pasqual, perquè si no Sant Pasqual és vital. La Puríssima, el Rosari, van a vindre tots, no patiu que aneu a vindre tots. Una cosa, es diu Vila-real Connecta,
perquè és veritat que és un patrimoni nostre, però no anem a oblidar que també ens nutrim de tot el que tenim alrededor. Anem a connectar amb tota la nostra província, amb els 135 municipis, els ho asseguren, en uns se'ns escoltarà millor, en altres pitjor, però anem des de Vila-real, com fem nosaltres cada cap de setmana, a rondar tota la nostra terra, que és la que volem i estimem. O sigui, que des de casa per a casa. Això va ser la ràdio. 12:30, de 12:30 a 2. De 2 a 3 també podeu quedar-vos. Però... Vale, Mone, ara vull dir-vos, a mi només me fa callar la meva dona i ja està. 2. Bueno, gràcies, moltes gràcies per vindre. Adéu i gràcies a tots. Gràcies. Espero que mos acompanyeu. Adéu.